Mas, literatura de proximitat, amb Raquel Casas i Lídia Gázquez. Les campanes de la majestuosa església de Sant Eustache sonaven a mort. Els tocs tenebrosos dansaven en harmonia amb els colors dels vitralls de l'edifici, que aquell dia gris de novembre només es podia nodrir amb la llum cadavèrica d'un cel tip de llamps i trons. Benvingudes a un nou episodi de Geminades. Avui des d'aquí, com sempre, a la Biblioteca Víctor Balaguer de Vilanova i la Geltrú. I som aquí per entrevistar una escriptora jove que ha publicat una novel·la fantàstica d'aventures trepidant, que és el seu debut i que es diu Somnium. Benvinguda, Laura Tellez, aquí a Geminades. Gràcies a vosaltres per convidar-me, és un veritable plaer. Molt bé, Laura. La Laura, per qui no la conegui, és periodista, és de Malgrat de Mar i criminòloga. La seva trajectòria periodística està vinculada a la ràdio des de ben jove. Dirigeix Ona Malgrat de Mar des de 2012. Les seves passions són les històries i el patinatge. Somnium, de Boliana Edicions, és la seva primera novel·la, com dèiem. Ens vam conèixer, la Laura i jo, concretament ens vam conèixer a l'Escola d'Escriptura de l'Ateneu Barcelonès i vaig tenir el privilegi de veure néixer aquest projecte, de veure'l néixer i de veure'l desenvolupar-se. Així que aquest és un feliç retrobament, Laura. A més, ella va presentar la novel·la al Festival de Cinema Fantàstic de Sitges i em va fer confiança per poder-la presentar en un entorn immillorable, perquè és una novel·la fantàstica, és una novel·la d'aventures, estones de terror, podríem dir, també hi ha moments de terror. I bé, ben trobada un altre cop aquí, benvinguda al Garraf. Avui parlarem també de Somnium a Vilanova i la Geltrú. En primer lloc, Laura, com estàs? Com portes després d'aquests mesos d'haver-la publicat? Com ho portes? Com ha anat aquesta aventura fins al moment? Bé, ha anat molt bé. De fet, he de dir que va començar molt bé. Quan publiques un llibre, sabeu, no? És com un somni fet realitat, no? Que no t'ho acabes de creure tampoc, no? Perquè, ostres, en aquest cas, no? Jo hi he treballat durant molt temps, 10 anys de la meva vida, no? I, clar, quan tens la sort que una editorial et diu que sí, que t'ho publica i el tens a les mans i tot aquest procés, doncs la veritat és que et fa una il·lusió, és que és indescriptible, no? Tot va començar molt bé, vaig tenir un accident al desembre, llavors aquí el món es va parar, també hi ha molt d'això aquí a Somnium. Aquest any la veritat és que he tingut l'oportunitat de poder reflexionar bastant en la vida que portava, en moltes coses que apareixen al llibre, que després si volem en parlem una miqueta, de com ens sentim o què ens fa sentir més o menys lliures, i ha estat un any bastant de transició en aquest sentit, no? Fa molta il·lusió que m'hagueu convidat aquí perquè al final, doncs mira, em puc tornar a parlar una mica més, no? Però sí, ha estat, puc dir que una mica entre estrany, convuls, però també molt emocionant. Molt emocionant perquè és el que us deia, no? Al final veus el teu esforç en forma de llibre que està publicat, la gent en parla, els teus veïns, que són els primers que van a comprar-lo, que llegeixen, que el comenten, que veuen coses que potser tu ni t'havies imaginat, que a l'hora d'escriure les plasmaves. I tot això, al final, crec que és un enriquiment, un creixement personal i també com a escriptora, que se'm fa molt estrany dir-ho. No sé si us passa a vosaltres, però... Sobretot al principi sí, es fa estrany. No sé si tens potser com el síndrome de l'impostor, no ho sé, però al final, escolta... escriptora i ja està. Correcte, no? Sí. I a més, el primer llibre sempre és molt especial, sempre ho recordaràs. Només hi ha un primer llibre. Correcte. I en vindran més, però sempre és el primer, sempre el recordaràs. Sí. I anem a parlar una miqueta de la història. En un moment en què la física moderna comença a gestar-se, perdoneu que no parlo francès, Abel Logan Dubois es converteix per força en el conillet d'Índies del seu oncle, Monsieur Dubois. L'Abel viu amb els Dubois a París perquè el pare l'ha enviat a la ciutat a estudiar dret a la universitat. El que ha de ser, però, una porta cap a l'alliberament d'una infantesa marcada per la rectitud es convertirà en un empresonament físic i mental. Una trama carregada de venjança, horror i llibertinatge que gira al voltant de Somnium, un experiment amb el que treballa Monsieur Dubois i que ha de permetre controlar la ment dels individus.
Com va sorgir aquesta idea tan imaginativa? Aquesta idea va sorgir, la Lídia abans no recordava a l'escola d'escriptura, doncs va sorgir en el marc d'un exercici que ens van fer a l'escola d'escriptura. No sé si ho recordaràs, Lídia, però ens van fer 2 entrades en un diari personal i jo recordo del viatge, després de sortir de classe, el viatge a Barcelona a Malgrat, que ho comentava amb la meva parella i tal, i va sorgir la idea d'un creador de somnis. A més, és que recordo fins i tot, quan corregim l'exercici, que la Lídia va dir, ostres, doncs em sembla bona idea, no? Quan ho comentàvem a la classe. Sí, no, i vaig pensar, mira, que no tenia res a veure, però sí que, no sé, va aparèixer una mica la idea del creador de somnis. Després ja sabeu que les històries acaben creixent i potser no acaben desembocant en el que t'havies imaginat inicialment, però aquest va ser una mica l'origen. Després, és veritat que potser també et vas retrobant molt a tu mateix, a tu mateixa, quan escrius, i clar, apareixen temes que t'afecten directament o que vols treure, perquè en el meu cas almenys l'escriptura acaba sent també una mica terapèutica, no? I acaben sorgint temes i situacions que portes molt a dins i que et va bé una mica per fer teràpia, però l'origen va ser aquest. Va ser aquest. És curiós, que ara parlaves del síndrome de l'impostora, és que i jo et veia una tia supersegura a classe. Bueno, jo també veia els altres així. Estaves supersegura del que estaves fent. Vull dir que escriptora en totes les lletres. Però, clar, aquesta sensació també la tenia jo quan corregia els textos. Que era un exercici molt interessant, no? Perquè et deien una feina i tu la setmana següent la portaves, la comentàvem entre tots i sorgien realment històries molt interessants, no? I et feia créixer. Amb el Ferran, el nostre professor. Sí. Molt bé. A la primera meitat de la novel·la, Laura, ens ha ressonat moltíssim, ja t'ho vaig dir en el seu moment, a les relacions perilloses de Pierre Choderlos de la Clos. També ho vam veure en el seu moment una mica, per què no dir-ho, Marquès de Sade, perquè hi ha llibertinatge, és potent en aquest sentit, és sucosa. I també el Kubrick d'Eyes Wide Shut té uns certs tints, té allà algunes influències literàries i cinematogràfiques que hi hem vist. Sexe, violència, ironia i tints grotescos i delirants a estones. No sé si estàs d'acord amb aquesta lectura que fem, no? Llavors, arran d'això et volíem preguntar pels teus referents i les influències a l'hora d'escriure-ho, si hem encertat en alguna de les influències. Sí, jo crec que sí, jo crec que heu encertat bastant. Sí. De fet, Les amistats perilloses era un llibre que fins i tot, mentre escrivia la novel·la, volia incloure'l d'alguna manera. Sí, després ho vaig descartar, perquè a vegades la història no m'acabava d'encaixar del tot, no? Però sí, era un llibre que volia com fer-ne alguna referència, o sigui que l'heu encertat de ple. El Marquès de Sade també, sí. Jo recordo quan fa molts anys el vaig descobrir perquè un company de feina me'n va parlar, era molt jove, és que clar, potser estem parlant de fa 20 anys, ben bé, i em va dir, no coneixes el Marquès? No coneixia, no? Tenia 21, 22, 23 potser, sí. I clar, vaig llegir, no? Dic, ostres, què és, no? I clar, em va impactar tant, però clar, jo recordo escenes que fins i tot, o sigui, clar, t'impactava tant, no? Que deies, com ha pogut algú escriure això? I en l'època en què ell ho va fer, no? I sí, inevitablement, no sé, suposo que aquest llibre està també pensat en buscar aquest impacte, no? Perquè hi ha situacions que ens poden semblar grotesques, però que no disten tant de la realitat. I crec que està bé també posar-la sobre la taula. Potser sí que hi ha moments que dius, ostres, jo mateixa quan rellegia el llibre pensava, com has pogut escriure això, no? De fet, anecdòticament, quan el meu pare va llegir el llibre, que de fet va ser quan el va tenir a les mans, perquè, o sigui, ha imprès, no? Va venir i em va dir, què és el que passa pel teu cap? I la següent... Nena, m'he de preocupar. Sí, no, i la pregunta que em va fer no va ser m'he de preocupar, sinó va ser què pensaran els veïns? Llavors, clar, vaig pensar... Llavors, és que això, clar, li va costar d'entendre per què estava escrit així, però en realitat, no sé, també forma part una mica d'aquesta llibertat. En aquest cas parlo de la manca de llibertat, que jo crec que és un dels temes principals de la novel·la,
i curiosament està escrita i publicada amb total llibertat. Aquí no hi ha hagut cap mena de censura, no? I bé, potser el llibre és molt fosc, però jo, personalment, el que he entès és que també hi ha esperança en aquest sentit, no? Que si una novel·la d'aquestes característiques doncs, pot ser publicada, és que hi ha llum també, no? Que hi ha llum en aquest sentit i que també podem ser lliures de publicar aquest tipus de textos, cosa que en l'època del Marquès de Sade doncs, això no era possible. Sí, i Stanley Kubrick m'encanta, sí. Sí, l'heu encertat de ple. Quan hi ha influències, n'hi ha més, m'agrada molt tot el gòtic clàssic, clàssics com Frankenstein, Mary Shelley, clar, tot això em nodreix bastant. Em nodreix bastant, sí. I també ens agrada preguntar als nostres convidats sobre el procés d'escriptura. Volíem saber com ha anat aquest procés, en el teu cas, des de la primera idea fins a la novel·la que s'ha fet realitat. Pensaves en algun tipus de lector quan escrivies, per exemple? No. De fet, és que, clar, no pensava ni en publicar, que publicar és, de veritat, una de les millors coses que et pot passar. Però no, tenia molt clar que escriure és un procés, crec, que és bastant dur, perquè el fas tu sol, perquè hi ha moments que tiraries la tovallola, perquè hi ha situacions que et fan enfadar, no? Amb tu mateix, no? Però precisament per això volia que allò que estava escrivint fos per mi, no? Vaig ser molt egoista, crec, en aquest sentit, no? Vaig pensar, no, això ho estic fent jo per mi. Jo crec que és el millor que podem fer. O sigui, jo sempre escric el que a mi m'agradaria llegir. Exacte. Jo crec que aquí has de satisfer-te tu mateixa. Exacte, no? I vaig fer aquest exercici potser no sé, ser honesta amb un mateix o... Sí, no? Ser sincer amb un mateix, també al final. Clar, és que 10 anys he trigat, 10 anys perquè, clar, fa 10 anys m'he hipotecat, m'he casat, he tingut 2 fills, la feina... Clar, portes una sèrie de càrregues, a més, bueno, abans ho heu dit, jo faig patinatge, jo quan em prenc una cosa seriosament me la prenc molt seriosament, llavors ho dono tot, no? I clar, el temps també és el que és. I clar, això era com el meu refugi, no? Llavors no vaig pensar en escriure pels altres, sinó que tenia molt clar que això escrivia per mi, no? Per retrobar-me a mi mateixa, per aprendre, no? Coses que anava trobant pel camí, per anar interioritzant totes aquestes situacions, i també m'ha ajudat doncs, a afrontar altres situacions que he viscut en altres entorns. Això també m'ha ajudat, sí. Que bé. Molt bé. Anem a parlar del protagonista, Vinga, Laura, va. perquè has fet allò que de vegades ens costa, que és fer un protagonista del nostre gènere oposat, no? L'Abel Laurent Dubois és un noi que ha de mostrar-se vulnerable, llibertí, i ha de mostrar força clarament el seu físic. D'alguna manera, el seu cos és important en la novel·la. Et va suposar un repte el fet de posar-te en la pell d'un home de l'època, a més, i de la seva mena? Totalment. O sigui, ara estic pensant en una altra història i no ho faria. O sigui, ara estic pensant en una dona de la meva edat en l'època actual. Altres complicacions, però sí, és un repte i és una dificultat... A mi m'ha suposat una gran dificultat crear aquest personatge, perquè el que tu dius, és un home, és jove, en una altra època i, a més, peculiar. A mi m'agrada que els personatges tinguin tots. De fet, jo crec que tots els personatges són peculiars, no? I sí, va ser un repte, però és que a mi m'ava això. Si no, per què fas aquest viatge, no? Al final, si no acabes de trobar-li aquest punt de... Buscar-te el límit, no? En l'escriptura, passar-t'ho bé també, perquè aquest passar-t'ho bé, imaginar-te, enforçar-te, no? De parlar amb aquests personatges també, no? Encara que els odiis, de dir, és que no m'agrada com estàs parlant, no? És veritat, a mi amb aquest personatge m'ha passat. Al principi, sobretot, és odiós. I per què li parles així? I per què parles així a les dones, no?
Sí. Per què? I d'enfadar-me molt amb ell, no? I, ostres, no m'agrada gens, però ha de ser així, perquè vull que sigui així. Sí, no t'han de caure bé els teus personatges, dels pots maltractar, els hi pots fer passar les mil i una perquè són personatges de paper, no existeixen, no passa absolutament res. Poden ser com ens doni la gana i els podem fer patir perquè no passa res. Tot i que veuen de la realitat una miqueta, no? No sé si us passa a vosaltres, que a vegades dius mira, li ha passat això, saps? Sí, i amb això em recorda aquell altre o aquella mala experiència que vaig tenir. Exacte. Que és versemblant, no? També jo crec que l'important és que sigui versemblant i si després el fem patir no passa absolutament res. Sí, però jo trobo que és difícil. Quan vas a una altra època, a no ser que tinguis coneixements històrics o t'encanti la història, i no sé per què me'n vaig anar a aquell moment. No ho sé, suposo que la història mana, no? I era un moment en què la química moderna comença a gestar-se i estem parlant, al final, d'un element fantàstic que és aquest xarop, que no existeix, no? Tot i que podria existir, que això és el que em va dir una veïna, no? Quan va llegir em va dir, mira, diu, el que més m'ha afectat de tot plegat és que això pot ser real. Sí, podria ser-ho. Exacte, i amb això ja et serveix. Però sí, és difícil. És el millor de les històries de ciència-ficció, que obren la porta a... que és ciència-ficció, però hi ha una porta que és transparenta, no? Que pot filtrar-se aquella ciència-ficció, aquella realitat que és fictícia pot filtrar-se a la nostra realitat, i aquí és on hi ha el gran... O podria estar passant en una altra banda. Exacte. Igual aquí no, però igual en un altre lloc sí que això existeix. Correcte, és aquest condicional que sempre detona les històries, no? I sí, doncs i sí, i a vegades els i sí es converteixen en realitat, perquè hi ha molts i sí que crec que s'han convertit en realitat. Parlant del protagonista, això que en començar a llegir la història costa molt empatitzar amb ell i amb les seves circumstàncies, a mesura que avança sí que et vas acostant més a ell. Tu volies que passés això? Sí, jo volia que aquest personatge patís aquesta evolució, no? I que també hi hagués, que el lector ho notés també, no? Notés, ja dic, és que l'odiava. És que com pot ser que... Però clar, ell havia de ser necessàriament així, no? I pateix una evolució. És un personatge que al final és insegur també, no? Perquè el que deies, no? El seu cos, el com és, el que vol, però fixeu-vos que, per exemple, ell no és capaç d'estar amb cap dona realment, a no ser que estigui drogat o que estigui... Sí, de fet és això, drogat. És tan contemporània la història, realment. Sí, hi ha molts trets que els podem portar a dia d'avui, no? De fet, la llibertat és un dels grans temes, jo crec que és atemporal, no? Doncs sí, és una mica això, és aquesta evolució, no? I al final... És el que fa que t'enamoris del personatge, no? Aquesta evolució, el camí que va prenent, quines decisions va prenent, al final, encertades, no encertades. Jo crec que aquí la majoria pren decisions que no són massa encertades, no? Sí. Però bé, sí. Molt bé. Hi ha moments en què no saps si estàs somiant o estàs vivint la realitat del personatge en la novel·la. Ja dubtem de tot, no sabem si anem drogats de Somnium o no anem drogats, perquè ja està una mica sonat, també. Vull dir, d'entrada fa coses estranyes. Entenem que el joc entre el senderi, la bogeria, la fantasia, la realitat, era important per construir la història. Estem Vull dir, hem encertat amb això? És així perquè això està portat molt a l'extrem. De fet, jo aquesta novel·la sempre dic que és gòtica, perquè tots els sentiments dels personatges, el que fan, el com, tot està portant molt a l'extrem. Però per què? De fet, jo crec que qualsevol història de les que escric, sigui un relat breu o sigui una novel·la, en aquest cas, a mi m'agrada molt que es parli de la salut mental. Molt, de la manera que sigui. Tu has dit que la gent no... De fet, cap dels personatges jo crec que està bé del tot. De fet, és que qui està bé del tot, no? Qui més, qui menys... No, ara, de veritat us ho dic, O sigui, qui més, qui menys, jo crec que tindria... No vull posar etiquetes, però tindria un diagnòstic psicològic, m'enteneu? Llavors, jo crec que s'ha de parlar més de salut mental i sense tabús. I hem de poder expressar o ser capaços d'expressar, suposo que els més petits ho van aprenent això,
però d'expressar com ens sentim i per què ens sentim així, què ens ha fet sentir d'aquesta manera o d'aquesta altra, no? M'agrada molt parlar de les emocions. No sé, sempre s'ha associat les emocions de les dones, tot i que jo crec que això es va trencar. Jo almenys ho faig amb els meus fills, no? Però és transcendental poder expressar què sentim i per què ho sentim. I jo vull que els personatges sentin, i ho porto molt a l'extrem perquè m'agrada expressar-ho d'aquesta manera. I sí, m'agrada que tinguin aquests tocs de bogeria, perquè jo crec que al final tots tenim alguna cosa que ens fa ser una mica així, no? Al final, que no vull dir que tots estiguem bojos, no? O tots tinguem problemes de salut mental, però qui més qui menys ha patit alguna situació... Ha tingut un peu allà, no? No, sí, i jo la primera, Tenim un peu allà. Tenim tares. Sí. Estem tarats. Sí, no, potser no és una tara, no sé, jo podria parlar de burnout, o podria parlar de depressió, o podria parlar de situacions que fan que no estiguis bé, no cal arribar a aquest extrem, no? Perquè és veritat que reconec que ho he portat molt a l'extrem, exacte. Manies. Correcte. I penso que això també ens fa humans. I molt, evidentment, això ens fa humans. I ens fa humans i també ens fa únics. I és la nostra essència, forma part de nosaltres, no? No dic que haguem d'estar depressius, perquè la depressió és una cosa molt sèria, és un problema molt seriós i bé, s'ha d'afrontar la salut mental, però que se n'ha de parlar obertament i que no hem de tenir por de dir, ostres, necessito ajuda, ho he de fer. Llavors, m'agrada parlar d'aquest tema i sí, m'agrada que els meus personatges no siguin un estàndard, no? M'agrada que tinguin aquests tocs diferents. Entenc que la Bel és molt diferent, perquè entenc que parleu de la Lucy, que és el meu personatge preferit de la novel·la, no explicarem massa si no voleu, però bé, sí. Doncs sobre els personatges femenins, que també són singulars i poderosos, la història amb l'Antoinette o Antoniette... Sí, no, Antoinette, ho estàs fent bé, Estic aprenent francès avui. Ho estàs fent bé, La Laura m'està ensenyant francès. Doncs la història amb l'Antoinette i l'efecte de Somnium en el protagonista, en la seva relació amb ella, és molt divertit. I hi ha molt de sentit de l'humor de la Laura en la novel·la? Hi ha un moment en què sí, vaig pensar que li feia falta una miqueta, perquè era molt tètrica, era molt fosca, era molt... no? I, de fet, recordo fins i tot, no sé si tu recordes, que vaig preguntar-ho un dia a classe, escolta, què passa si en algun moment afegeixes una mica un toc d'humor, no? Bueno, no passa res, no passa res perquè tu pots fer el que tu vulguis, no? Amb el teu text al final. És la teva obra. I sí, vaig voler-ho afegir per mostrar aquesta altra cara. Sí, també, per rebaixar tensió, perquè Déu-n'hi-do, Però sí, i per mostrar també aquesta cara, No tot és una obscuritat, No desentona. No, exacte. Perquè com que la novel·la és tan esbojarrada, tan portada a l'extrem de vegades, no desentona. De cop i volta un gag aquí i encaixa molt bé. I em va anar bé, aprofitant el tema del xarop, mira, és que li ha provocat aquesta reacció. I aquí... I és divertit. Sí, és divertit. Aquí em vaig divertir, reconec que em vaig divertir. Aquí va, no sé, suposo que estava més alegre i vaig pensar, anem a divertir-nos una mica. També hi ha un moment que parlo de quan estic escrivint, quan estic escrivint hi ha un moment en què penso, t'has de relaxar, perquè estàs aquí, l'escaleta, no sé què, les escenes, no sé què, relaxa't una mica i gaudeix del que estàs escrivint i potser aquí és on comencen a despertar també, jo crec que elements més interessants com aquest, per exemple, el fet d'afegir aquest toc d'humor. Ara que has dit això de l'escaleta, jo tinc una curiositat. Ets més brúixola o mapa i ets més gallina o mussol? Comencem amb gallina i mussol. Mapa 100%, però no només per això, per tota la vida. Jo, si no tinc un mapa, em perdo. La brúixola la tinc allò, per si m'he perdut, doncs saber on és el nord. Però no, jo necessito tenir-ho tot absolutament planificat, però tota la vida, o sigui, us podria ensenyar els calendaris, els colors, tot, perquè si no em perdo. Segurament deu ser algun trastorn, no ho sé. No, sí, jo crec que sí, perquè necessito tenir les rutines molt marcades i per estar bé amb mi mateixa, llavors, total. Jo m'aixeco aviat. Ets gallina. Sí. Escrius al matí. A mi m'agrada, sí. A l'osa. Però sí.
A les 5 del És que, matí, bueno, sí. Perdona, és que teníem la discussió entre Sempre la tenim. si gallina o alosa, perquè Sí, a mi em sembla que alosa és més poètic que dir gallina. Però bueno, pobres gallines que ens donen els ous. Ja està, prou. El gall i les gallines es lleven Però molt gallina, d'hora. clar, sí. I la losa està bé. també. Sí, jo El crec cant que de la losa. deuen ser És veritat, correctes és més totes poètic dues. la losa, és més poètic, però gallina està bé, jo crec que és més descarat, no? Sí, jo vaig... Sí. Sí. Bueno, perdoneu, abans d'acabar, que et Sí. preguntarem si hi haurà, perquè creiem que no, la novel·la dona peu a una segona part, jo penso, no? Si tinguessis la possibilitat de prendre Somnium, el prendries o no? O fer-lo prendre a algú? No, No. no, ni el prendria ni el faria prendre, perquè és que no ho he fet mai. És a dir, mai, no? Al final és una droga, no? Llavors, mai he tingut la necessitat de prendre res perquè algú m'ho hagi ofert. A veure, aquí estem parlant que obliga, Això és una obligació sí, prendre, sí. No tens l'opció. Llavors, no el prendria ni tampoc el faria prendre a ningú perquè no... No, és ser molt cruel, no? I a més, aquesta fórmula acaba sent realment molt cruel. És que no vull explicar-ho, però, clar, hi ha un moment Sí, és cruel. que pots actuar amb molta sí. crueltat. No, jo no. Molt bé. No, soc massa... I sobre els teus plans a futur, Sí. si ens pots fer 5 cèntims de què prepares, però sobretot ens interessa saber això, sí, com que aquesta obra té un final obert que convida a una segona part, voldríem saber si n'hi haurà o no. Això m'ho han preguntat molts lectors i lectores i sempre dic que no. No és un no rotund, Somnium 2. però a més podria... No, sí que he pensat, al final està de fet pensat una mica així, podria existir una segona part. I potser la faria a l'època actual. Podria, sí. No sé, em fa pensar molt en Jumanji, quan troben el joc, no? Allà, sí? Una mica això, no? Troben I què el lloc passaria, exacte. on la Bel... I què passaria? A més, em podríem fer una fórmula bastant millorada i més cruel, tot i que crec que actualment existeixen substàncies que ja, Déu-n'hi-do, no? Déu-n'hi-do, l'Osomnium que són. Sí, no? Sí. I els problemes que comporten i la crueltat que també comporten, no? Però en un principi no, perquè he acabat molt esgotada del que ha comportat traslladar-me doncs, a l'època, perquè clar, és que a vegades era escriure una paraula i haver-la d'esborrar perquè és que era impossible, no? Que allò que havies escrit per fer una metàfora o una comparació existís en aquella època. I ha estat bastant dur i bastant intens. Estic pensant en una altra història. Novel·la, Espero, també? sí, Una novel·la? Sí, espero no trigar 10 anys en escriure-la, però perquè, clar, vosaltres sabeu que el temps també és limitat i és el que és, no? I és bastant diferent. És el que us deia, és una dona, no? Més semblant a la meva edat, i per explorar potser altres temes també, no? Però molt de redescoberta de mi mateixa. Aquí sí que en tinc ganes i ho dic obertament, ja no em fa por explicar-ho. Laura, doncs moltíssimes gràcies per acompanyar-nos, ha estat un plaer. Moltíssima sort amb Somnium. Exacte, i amb els nous projectes. Et seguirem. Et seguirem. Moltíssimes gràcies a vosaltres, feu una feina excel·lent per transmetre la cultura. Gràcies a vosaltres per convidar-me, ha estat un plaer i un honor. Gràcies. Gràcies. Molt bé, Laura, gràcies. I com sempre, recordeu que us podeu subscriure al nostre canal, fer like, seguir-nos, compartir-ho i ens veiem al proper episodi. Fins aviat.